i gràcies per rebre'm a última hora. Bona tarda. Soc Bàrbara Rovira, visc a Hamburg, és a dir, segurament soc una de les que es connecta de més lluny. Avui fa una mica més de 30 anys que vaig marxar a Europa per buscar una vida millor i la veritat és que m'he tingut una bona fins ara, però les arrels i l'estima per la terra no m'han deixat mai. Em presento per segon cop al Secretariat Nacional, on he estat treballant els últims 2 anys majoritàriament en l'àmbit internacional. Aquests últims 10-12 mesos he fet de coordinador de la Comissió de Llicència Internacional i em presento perquè crec que puc aportar una visió, diguem-ne, més des de fora, però des de dins de la vegada. I crec que això és un aspecte valuós a tenir en compte. L'Assemblea segueix una estratègia internacional d'ençà que Elisenda Palaszczuk va assumir la presidència, molt interessant, molt ferma. Aquests últims anys hem pogut fer molta feina de denúncia, però crec que encara n'hi ha de feina per fer, perquè la propera vegada, quan sigui l'embat definitiu, que espero que sigui més aviat que tard, puguem haver-nos explicat i haver, no diguem-ne, assolit una xarxa que ens reconegui el dia de l'endemà, però sí que potser la feina de l'Assemblea pot contribuir a que molta gent, sobretot, hagi vist que les nostres maneres de denunciar l'estat espanyol ha contribuït al seu desgast. Soc ferma en la posició que solament veig un camí, i aquest és el camí de la via dels fets, el camí de la via unilateral. De fet, tots els exemples d'independències que han reeixit en els últims 7 anys a Europa han estat per la via unilateral. Via unilateral no vol dir res més que nosaltres hem de tirar pel dret i que els altres ja s'ho faran. Crec que des de l'Assemblea estem fent bona feina. Entenc que veiem que la gent està desmotivada, també cal dir que portem 2 anys de pandèmia i que els nostres no és que no ens donin energies, no, ans al contrari. Però si no és ara el moment que els que tenim la possibilitat, la capacitat i la voluntat de dedicar-nos-hi, quan ha de ser el moment per fer i treballar pel país. Jo em sento compromesa amb el país, amb la nostra llengua, amb la nostra cultura, de fer cada dia més. I suposo que com tots vosaltres no he baixat ni una mica del burro. La independència és la solució, no a tot, però a moltes de les nostres mans. I la independència l'hem de fer nosaltres. Ni Europa ni el món, ni ens mira ni ens vindrà a regalar res, però cal oblidar-nos. I potser primer que comencem per casa, que sembla que no està mega per la labor. És per això que us demano el vostre vot per continuar treballant des d'aquesta perspectiva internacional, en conjunt amb tots els altres secretaris nacionals. D'aquests 2 últims anys de pandèmia tan difícils, us haig de dir que alegries que he tingut i bons moments han estat compartits amb els altres secretaris i secretàries i treballant pel país. Una abraçada ben forta a tots.